Votem que sí, òbviament, perquè no posarem pals a les rodes a una mesura que és del tot necessària, però sí que considerem que hauríem d'anar més enllà d'una pròrroga, perquè l'emergència climàtica, una de les conseqüències més greus que està tenint i que és per tots palesa és la sequera, i aquesta sequera té una altra conseqüència absolutament directa sobre el risc d'incendi. I el risc d'incendi està augmentant progressivament, no només en l'índex del perill, sinó sobretot en el volum i en les superfícies que està ocupant. I a més, a la part temporal. No ens podem només cenyir als mesos d'estiu, que hi ha temperatures altes, perquè, com tots sabem, quan veiem els mapes de risc, doncs inclús en mesos d'hivern aquest risc existeix. Per tant, instem a augmentar aquesta neteja perimetral, que no es quedi només amb una quarta o una cinquena part de la franja perimetral, i a banda també voldríem aprofitar per que segueixin fent feines apoyant per un treball inclusiu i donar sortida a gent que pot treballar en aquestes terres. Gràcies.